¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Ara no sé si hem posat què passa fora cotxes com a psicofonia del Tapes Maix. No, aquesta no. Clar, hem posat no. Moltes, però no aquesta. A veure, quines hi ha? És que aquesta després s'ha de ballar, clar. Mira, què passa? No, hi ha, per exemple, dice que ve lágrimas de su madre y son manchas de humedad. La vi volar un dia com un palomo volava. Sí. ¿Qué dices, me cago en la hostia? ¿Qué dices ya? Bueno, clar, bon dia Maria, bon dia Manel. Oh, està molt bé. Oh, això pots moltíssimes. Cantar amb parella o amb amics. Clar, està bé. Pots fer un duet. Ho hem fet tu i jo, Quim. Sí. Bon dia Maria. Bon dia. Vinga, ja ho farem. Molt bé. Hi ha moltes. Et felicito fill, no puesto fino, quieres ver un ovni, oye, cacho, la tunelatora haciendo la línia 9, el molt que vulgueu. Doncs ja ho sabeu, si sou d'App Smash i si no, descobriu aquesta aplicació que és molt divertida i pot omplir moltes hores mortes de la vostra vida. La Candela porta tot l'estiu donant pel sac amb això. O sigui, imagineu-vos, si ella s'ho ha passat bé, per què vosaltres no podeu? Deixem el... mostrar que no m'interessa. Bé, doncs anem amb el que passa a Forocotxes avui. Quins són els temes principals de la nostra comunitat de forocotxeros? Doncs hi havia molts temes interessants, dubtes, com sempre, i indignacions, eh? També. Ai. Com, per exemple, un forero que s'exclama i diu 60 céntimos por mear en Atocha. A l'estació, vol dir, eh? No, al barri. Que hi ha banys de pagament, no? Sí. Però diu... això també passa aquí, a... Clar, no, Sants, clar, que passa... No? Escolta, i estan netíssims, eh? Sí. Estan netíssims. Fantàstic. Que abans, quan eren gratis, t'hi podies trobar qualsevol cosa. Sí que hi havia qualsevol cosa, eh? O qualsevol ésser. Però una cosa, si ho compreu, si aneu a Sants, compreu el tiquet de tren, a dintre, són de franc, sí, eh? Sí, home, clar. I també estan netíssims. Compra't un bitllet de l'AVE. Un bitllet de l'AVE per anar a París, per anar a pixar. I ja està, però pixes com un rei, eh? Com un rei. Com més lluny vas, millor és el lavabo. Ai, sí. Sí que és veritat, passa molt, Joaquim, és veritat, eh? Doncs el senyor s'explicava més enllà d'aquest titular, deia: hay que ser desgraciado para cobrar 60 céntimos por mear en una estación de tren. I llavors un forero li ha respost al següent, diu: en el precio va incluido el viejo que te la sujeta. Cosa que desconec, perquè no he anat a pixar totxa últimament. Però hi ha la figura del sostenidor de... Com hi ha la del gorrilla, hi ha d'haver la del pitxilla, senyor... no? Sí, no, perquè és que cada cop anem amb les mans més ocupades. Sí? El mòbil, l'iPad, sí. El no sé què, doncs algú t'ha d'ajudar en aquest moment. Clar. Perquè si no pot caure tot clar. A dins del vàter. Per exemple, jo no tinc bolso de senyor, no tinc veus? Mariconera. Veus? Perquè trobo que és una cosa... indignant per la raça humana. Però, però clar, llavors, hi ha aquella escena ridícula que he d'anar amb el mòbil i la funda de les ulleres a les mans. I semblo encara més patètic, no? Sí. Llavors, estic a punt de pixar i ho he deixat sobre l'urinari amb el perill que això comporta. O tu pots aguantar amb el mòbil. No, però és que els urinaris moltes vegades fan unes formes corbes que tu no te n'adones i mica en mica es va desplaçant el mòbil cap avall. Clar. Si aquell... De sobte cau a terra, eh? Si aquell urinari l'ha dissenyat Philip Stark... Ui, mare de Déu, senyor! Clar, no saps ni on pixar, per començar, eh? En fi. Va, temes polítics. Voleu temes polítics de Forocotxes? Perquè avui n'hi havia un de molt important, sí, eh? Sí, últimament no hem tractat aquests temes polítics amb els amics de Forocotxes. Doncs mira, fins i tot... De què estan parlant ara mateix? Un forero s'atreveix a fer una predicció i diu: Arrimadas pegarà el pelotazo en Catalunya. Ah. Espereu que ho explique més a fons. Diu: creo que Inés hará algo histórico en España y que va a romper todas las encuestas en Cataluña. Preparada. Sí. Mira-la. Home, preparada o està? Ho està. Com podeu denotar per la seva veu, està preparadíssima per ser presidenta de la Generalitat. El que passa és que la gent no s'ha sumat gaire al discurs polític a Forocotxes. Ah, no? No han dit, no, te lo voy a rebatir, porque tal... No han entrat en aquest tema. Vaja. No, en un altre. Per exemple, un primer i últim, un senyor que ha entrat i ha dit: está muy buena, tiene todo mi apoya. Per favor, quin bastó. Que grullés, per favor, estàvem intentant parlar de política, de les possibilitats reals de Ciutadans. Home, potser no de guanyar les eleccions, ja està, però sí de quedar com a segona o tercera força política. Ho trobo una cosa terrible i masclista. Segur que no li diu això a l'Iceta. No. I mira que... Bé. També es reparteix, reparteixen a l'Iceta, eh? O sigui, rep tothom a Forocotxes. A Forocotxes. Home, és que rep tothom. És que rep nosaltres, que no som ningú, imagina't. Fem un café. En fi, ja el farem, que vull acabar amb un senyor que feia una pregunta a Forocotxes. Diu que aquí se li acut. Ai. Aquí se li acut fer aquesta pregunta a Forocotxes. És que no caldrà ni que llegeixi les respostes. Diu: quiero eliminar el pan de mi dieta. ¿Por qué sustituirlo? Ai.
Però com preguntes això a Fora Cotxes? Ves a la dietista, no? Amb sí. un especialista en nutrició. No ho preguntis a Fora Cotxes perquè és que fins i tot jo ja sé què respondre. Exacte, exacte. I és que no llegiré les dues respostes més políticament correctes que hi havia. Imagineu-vos. T'ho agraïm molt, Jair. Imagineu-vos. Sustitúyelo por lo que come tu madre. Guiño, guiño. Perquè potser la mare també ha prescindit del pa en els àpats. Qui millor que la teva mare per assessorar-te amb la dieta? Molt bé. A no ser que la teva mare estigui com una cabra. Mira la mare. Si ets una mare com aquesta, que és allò de... Ha patit una postguerra duríssima i clar... Podria estar menjant qualsevol cosa, eh? Per esmorzar, cigrons, amb bacon. Per esmorzar. I un altre senyor que ha dit una cosa també era, és, perquè us fa una idea, és el nivell era aquest, el nivell més baix era aquest, un senyor que li ha respost, el senyor del papo, li ha dit... M'amago sota la taula o què? Sí, millor, perquè li ha dit... Comele el potorro a tu hermana. No se m'acurra res més horrible que dir-li a una persona, Doncs així està el panorama avui a Fora Cotxes. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Fora Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?